Empieza un nuevo tiempo en Andratx. Llega otra forma de gobernar este ayuntamiento, desde el diálogo, desde la tranquilidad, desde el respeto, desde la moderación, y donde se trabajará para que todos los andrecholes estén orgullosos de su ayuntamiento. El cambio en Andratx empieza hoy. La popular Estefania Gonzalvo ja ha rebut la vara de comandament de mans de l'anterior batle andritxol. Això gràcies a una moció de censura que ha alineat Populars, el regidor de Ciutadans i el PI. Però creemos que Andratx i los andritxoles necessiten que se actue ja, o les conseqüències de aquí a 11 meses seran muchísimo peores. Com ha transcurrido todo este último año, especialmente el año que ha durado la alcaldía del señor Mir, puesto que a estas alturas ya da para escribir un libro. Aquí no venim a fer amics, venim a fer lo millor per als nostres veïnats. I m'ho sap molt de greu, però a dia d'avui temes, com ja s'han comentat aquí, estan pitjor que mai. El PI ha estat fins ara soci de govern amb Més per Andratx i els socialistes, que han centrat les crítiques en el partit regionalista. Els andritxols tenen el dret a saber els verdaders motius que s'amaguen darrere aquesta iniciativa de canviar el govern municipal. I que dir d'un PI que va votar abstenció a la votació dels pressupostos del seu propi govern, que mai no s'ha atrevit a demanar, ni formal ni informalment, la dimissió del batle. Poden tornar al diàleg, poden tornar a la coordinació i a la feina amb equip. Poden millorar molts aspectes, com qualsevol equip de feina. El que no podem és rompre un pacte 11 mesos de les eleccions. El nou equip de govern té al davant 11 mesos de mandat.